Benvinguts i benvingudes a Camins de la Vida. Avui m'acompanya Vicenç Peltrer. Hola. Hola, Vicenç. Hola, Daniel. Ja et dic Daniel. La veritat és que no. Però bueno. Vicenç, hem d'informar els oients que aquesta és la segona vegada que t'entrevisto. Sí. Perquè vam tenir una pèrdua. Sembla una persona. Em van robar el que era el micro, el portàtil, just després d'entrevistar-te, i s'ha perdut l'entrevista original. Per sort ja fa uns quants mesos d'això, con la qual no ens en recordem gaire de res. No sé si és millor o pitjor. Bueno, tu t'has repetit altres entrevistes. Sí, amb la Cati es va fer 3 vegades, pobra. Jo crec que sortirà bé. Hi ha hagut updates. Hi ha hagut, clar, el tema és que ara l'entrevista dona per més. Vicenç, com et defineixo? Bueno, bibliotecari. Bibliotecari. Ara puc dir 100%, a més. Bibliotecari, Claro. M'agrada més, té més empaque que l'anterior, que no me'n recordo què era. Documentalista, suposo. Documentalista. O bibliotecari documentalista, com a molt era això. Però sí, ara... Ja està, spoiler. Sí. Parem de gravar. Ara hem de començar el tema flashbacks i deslligar tot el que t'ha portat fins a ser bibliotecari. I si estàs content, i si no, i tot això que fem al podcast. Llavors, Vicenç, tu i jo ens coneixem des de l'institut. Sí. I si a mi m'haguessin dit que haguessis acabat sent bibliotecari, en algun moment de l'institut jo hagués flipat fort. Possiblement, jo també. Perquè, bueno, al final tu eres un noi que treia bones notes, bé, però molt interessat en els esports, i que molta gent donava per suposat que acabaria fent INEF. M'incloc en aquest paquet de gent. Efectivament. Llavors, què va passar, Vicenç? Bueno, pues, a quart d'ESO, jo vaig decidir fer el batxillerat científic per voler fer INEF. Sí, aquest és el primer punt de la història, suposo. I allà anava, vull dir... Els que convalidaven era pues, biologia, física, suposo, perquè química no vaig fer. I per allà que vamos. Però després, en primer de batxillerat... És a dir, el cicle de batxillerat va anar com tombant-se la balança d'INEF cap a comunicació audiovisual. Perquè en algun punt vaig veure que m'agradaven molt els esports, i ara també, però el que a mi m'agrada els esports és jugar i mirar, però no exercir professionalment. O com a mínim les sortides professionals més òbvies que hi havia, que era com entrenador a seques o entrenador gimnàs, com aquestes coses, o passar ja com a gestió d'equips esportius, direccions esportives i coses d'això que no. I com vaig veure les sortides que no m'agradaven, i va ser com, pues, busquem alternativa, i la vaig trobar en comunicació audiovisual amb l'objectiu d'acabar fent o càmera, o fotògraf, o realitzador com audiovisuals, i amb la idea en plan utòpica, utòpica no, com... El meu objectiu final era com... Per això, relacionat amb esports. Pues, realitzar partits de futbol, aquestes coses. I... això va ser el meu batxillerat. Sí, o sigui, va haver un moment sorpresa de cop i volta i... No, jo és que m'interessa fer comunicació audiovisual. Que contrastava molt, perquè ara que l'entrevista de la Mari està publicada, contrastava molt amb el perfil de la Mar.
Sí. perquè la mare volia fer com comunicació audiovisual des d'un punt de vista molt més... Creatiu. Sí, creatiu, de guió, de... molt més de... m'agrada molt el cine i vull fer comunicació audiovisual. I el teu era com... bueno, molt contrari, de fet, no sé, tampoc eres especialment cinèfil ni... No, gens. Sí, com a mi és a dir, com la de la Mar, que si guió, que si cinema i així, és com tot el que jo no m'agrada ni se'm dona bé i fatal, i com realment a mi m'agrada tocar botonets. M'agrada com càmera 1, càmera 2, no sé què, com les llums que es van encenent i pum, pum, pum. Això a mi em flipa moltíssim. I això, i com quan, bueno, ja mig spoiler, quan ja arribarem, però quan vaig estar treballant a la tele era com molt divertit, això. Jo això m'ho passava teta, però era molt guai. Però com la part de personatges, com que si l'arc narratiu, que si un personatge rodó, com... No, això és fatal. Sí, no sé fins a quin punt, a nivell de artístic de la pròpia fotografia, no sé fins a quin punt també estaves interessat. En plan, i aquí un contrapicat, i aquí un contrallum de no sé què, i aquí... Més que amb els personatges d'una pel·li, per dir-ho així, però tampoc... És a dir, a mi, bueno, també ara amb el temps pues, més, com m'agrada la fotografia com a tal i així. Però bueno, com em costa també analitzar més com el llenguatge audiovisual, per dir així com a l'ongros, i i tot el que inclou pues, des de punt de vista, des de plano, pla, primer pla de tall o el que sigui. I bueno, com potser sí que tenia més idea i com, bueno, tampoc era que jo anés amb una càmera sota el braç tot el dia, ni molt menys. No, de fet, hi ha com les 1.500 fotos que va fer la mare a Berlín de viatge de final de curs de segon de batxillerat comparades amb les teves 50. Sí. I... Clar, jo no tenia la vocació de fotografia d'aquesta, de fer moltes fotos i de fer com... Bueno, això. Però bueno, com el que em tirava molt era la part aquesta de realització i com de botonets i així, més tècnic al final que la part creativa. Llavors, tu hi ha un moment en què decideixes anar per aquí i les teves opcions són fer la CL i entrar La comunicació visual. a la Pompeu. Bueno, No? No. O sigui, bueno, la idea era... crec que ja em vaig arribar a plantejar la Pompeu perquè sabia que per nota no arribava. Ah, bueno. Jo crec que ja va ser... En plan, bueno, sí, vaig mirar, va ser com un 13, no, o no sé, o un 12, no sé, no sé, era inassumable. I jo ja ho sabia. Per una banda, em vaig haver de preparar una assignatura com que no feia a batxillerat, Sí. com la Mar, Mhm. que era cultura audiovisual, Sí. i em va anar molt malament, vaig treure un 5 i mig. I això, doncs, les meves opcions, no sé si vaig arribar a posar l'Autònoma, això no me'n recordo, sé que la Pompeu no, i crec que l'Autònoma tampoc, no sé. Jo fent càlculs arribava just a la UB, que era la tercera opció, diguem, en quant a nota, és la tercera. I estava en un 9 i pico, la meva mitjana pues, era uns entre 7 i 8, com tota la vida, com era allà de, bueno, si apreto molt i milloro, no sé què, i em va bé, pues arribo. Però com havia de... Bueno, com estava com molt justet allà de ahir, si arribava o si no arribava. I llavors va ser quan em vaig començar a plantejar de potser no arribo. Algo haurem de fer. I com que en aquell moment tampoc se'm va acudir cap opció que no fos... No se'm va acudir cap opció que no passés per la universitat, el qual també error... Bueno, no error en plan meu, sinó error del sistema. Bueno, no sé, com que era molt... És o batxillerat o universitat. I és com... Bueno, es poden fer altres coses. En aquell moment ningú m'ho va dir, ni jo ho vaig pensar. Llavors, bueno,
el que vaig fer va ser buscar més carreres de la universitat, perquè era l'única opció que hi havia en el meu cap de seguir fent al setembre. I vaig començar a buscar carreres de 5. Ah, ja de perduts al riu, o sigui... Sí. És a dir, ara ho penso, en plan, podria haver dit 6 o 6 i 8. Sí, perquè això sí que sabia que arribaria. El que no arribava era el 9,7, crec que era, 9,8, no sé. Anem a assegurar que tot anirà malament, la CL estarà aprovada tal, i per si... Clar, sí, no sé per què jo no vaig pensar també en altres coses que no fos un 5, quan òbviament sabia que ja... És a dir, com havia d'esforçar-me molt per arribar a la nota de la UB, d'audiovisuals, m'havia d'esforçar molt per suspendre la sèrie i per no treure un 6 o un 7 que requerís una altra carrera. Realment, com fàcilment hauria arribat en aquella nota. Bueno, és igual. Total, vaig buscar carreres de 5, descarto totes les enginyeries, perquè això ja sabia que no. I vaig mirant, fins que em trobo en informació i documentació que d'una forma molt random em crida l'atenció el títol, perquè clar, com el primer input que tens de la carrera, pues, si no saps res que mai ningú te n'ha parlat, és el títol. Jo tampoc en aquell moment vaig dir això és ser bibliotecari. Crec, no sé. I no sona especialment bé. A mi em va cridar l'atenció. Informació i documentació. És com... A mi em va cridar l'atenció. No sé. Bueno. Algo hi havia allà que era com... Bueno, vaig a mirar el pla d'estudis. I me'l vaig mirar i, no sé, com em va semblar com guai, hi havia com bases de dades, com gestió de la informació, no sé, era com... Em va semblar bé. Vull dir, no sé, d'alguna forma que tampoc et sé com dir això és la meva vocació, no era allò de que estigués com he vist la llum i això ha de ser la meva vida. Clar, perquè tampoc eres rata de biblioteca, o sigui, no era allò de... Sí, clar, jo bibliotecari, perquè he crescut entre llibres. Clar, i també lector, bueno, sí, he anat llegint al llarg de la meva vida, però, bueno, fàcilment hi ha persones menys lectores que jo, fàcilment n'hi ha que ho són més. He tingut èpoques i vaig fent. No sé. Vull dir, em va cridar... Sí, és que vaig veure el pla d'estudi i va ser com, mira, com té pinta divertit. Jo què sé. I ja està. I va ser com... Bueno, no sé si vaig mirar més o no recordo... És a dir, és l'única carrera que em va passar això, mirant la llista de 5, diguem. És l'única que vaig arribar a obrir i pensar que podia ser un bon plan. No sé si em vaig obrir moltes més o no, però ara tampoc me'n recordo. I res, va ser com... Decideixo posar com a segona opció aquesta carrera, després d'audiovisuals, i una cosa que tampoc té molt sentit, però abans d'un doble grau que hi ha, que és el d'informació i documentació, més comunicació audiovisual, que fan a la facultat aquella, que normalment els dobles graus tenen més nota que les dues carreres per separades individualment. Però en aquell cas, no. Perquè en aquell moment informació i documentació és un 5 i en el doble grau restava més que sumava a la part conjunta, suposo, i de fet, el que passa, i que molts profes en el seu moment, ara no sé com està el tema, però hi ha molts profes que estaven molt ratllats de que la gent entrava allà per fer el canvi després a audiovisuals. Però bueno... Clar, o sigui, si audiovisuals és una carrera que té molta demanda, o sigui, normalment si s'ajunta amb una altra carrera que també té demanda, llavors la gent li interessa més fer les dues carreres alhora per tenir dues carreres. Claro. I llavors puja tot. Però si la carrera amb la que s'emparella és una carrera que s'obren places, perquè la nota per entrar és un 5, el que fa és que resti el doble grau. Llavors, era això, era com... Al final, que t'interessi fer informació i documentació et facilita poder entrar a comunicació audiovisual via el doble grau. O sigui, et quedes com el doble grau i després ja decideixes si vols deixar o fer les dues o que sigui. És que hi ha gent que no li interessava. O sigui, no és allò de si t'interessa
informació i documentació. Hi ha gent que el primer dia de la uni, a primer, no sé què de setembre que arribes allà, i sabien perfectament que volien fer el tràmit de primer per passar-se. I com hi havia gent que anava ja amb aquest plan des del dia 0, vull dir, com es matriculaven ja així. Sí. Bueno, com fa pena una mica, però bueno, ja així, sí, això passava. Llavors, no sé, va ser una decisió sense sentit, perquè la meva de posar per darrere Infocom, que és el doble grau, perquè és una nota més alta que informació i documentació. Llavors, mai hagués entrat a Infocom, perquè sempre hauria passat per davant la meva segona opció que la tercera, si ja entrava a la segona, que era un 5, per tant sí. Clar, no tenia sentit, però... Jo quan em vas explicar això vaig flipar perquè una mica l'estratègia que seguíem, com a mínim nosaltres, era ordenar de més a menys nota les carreres que ens interessaven i era com, d'acord, si no entro aquí, si no entro aquí, entro aquí. Però si ho fas al revés, en el moment en què tu entres a una que té menys nota, però que tu has posat primer, ja no et deixen passar a una amb més nota, clar, si l'has posat segon. Tu sempre pots pujar de jerarquia de carreres, de les que tu has posat. Sempre podràs pujar si et donen plaça, per si... Sí, perquè és el teu interès. Si jo, amb les meves dues primeres, audiovisuals d'UB a seques i informació i documentació, també a seques, si de cop, com molta gent que ha entrat a la UB audiovisuals entra a l'autònoma perquè ja han sobrat places o per alguna cosa, o perquè han entrat per nota, llavors no es matriculen tots, llavors a mi podria arribar a pujar si jo estava com el segon, per exemple, després. Clar, perquè és com el teu interès és aquest ordre i això queda a fuego i ja no et pots contradir. Llavors, clar, jo entro a audiovisuals? No. Segona opció, entro a informació i documentació? Sí. Ja no hi ha opció de repensar-s'ho per anar a la tercera. Com a molt, si m'haguessin donat l'opció hagués pogut pujar, però... Sí, no sé per què... Clar. No sé per què vaig fer-ho així, perquè no té sentit, mai hagués entrat. I de cop i volta, Vicenç comença informació i documentació. Sí. Així de la nada. Així és. I tot raríssim, perquè era com, què ha passat? Però bueno, i què tal? Bé, molt bé, perquè ara estic fent de bibliotecari. Clar, això és spoiler. Spoiler com ja l'hem dit al principi. Però sí. Però sí, bueno, com en part sorprenentment, sobretot veient l'entremig des del punt aquest que estem ara, he acabat quart d'ESO, segon de batxillerat, començo la uni, entre aquest moment i ara en el present que estem gravant, és com sorprenent que hagi acabat així. Sí. Però molt bé, perquè penso que bé que estic aquí. Clar. Llavors, bueno, començo primer, vaig fent, els primers em va agradar, sí, era guai, els primers crec que en general no són mai els millors cursos perquè són molt de fonaments, molt de base, molta més com teoria i així, menys específic, i bueno, doncs potser és una mica més rotllo, com tot, però bueno, ja en plan, no m'ho vaig passar malament, I anava fent bé, com qualsevol, suposo, a primer de carrera, i llavors arriba el Nadal i vaig a casa d'uns familiars, així llunyans, que tampoc com acostumo a veure sovint, on hi ha un home, no sé si és un cosí meu com llunyà, bueno, un home d'uns 30 i pico anys que és tècnic de so de Televisió Espanyola i parlo amb ell de com el típic que estàs fent, estudiant, no sé què, com a més sabia que ell estava allà, vam parlar d'audiovisuals una mica i així, de com està, bueno, de les opcions de la carrera i com així, i a mi em va preguntar, per què tu, què t'agrada? Com, bueno, el que hem dit al principi, si la part creativa o la part tècnica. Bàsicament la divisió venia a ser la part creativa o la part tècnica. I jo soc, és claríssim, a mi m'agrada la part tècnica, i em diu, vale, doncs llavors tu el que has de fer és el grau superior
en plan FP, sí, el que abans era FP, doncs cicle formatiu de grau superior, que hi ha de realització audiovisual i espectacles. I m'ho vaig mirar i realment era com, bueno, encaixava molt amb mi, amb el meu perfil i així, vull dir, com si ja volia fer comunicació audiovisual, però a sobre com em dius que això és com molt més tècnic, perquè em diu, com jo treballo amb gent que ha fet la carrera i és que no en tenen ni idea d'agafar una màquina, d'agafar una càmera, de vídeo, de fotos, el que sigui, i en canvi gent de grau es nota molt la diferència de que han tocat molt les càmeres i que han fet molt ja durant els estudis. I llavors em vaig mirar que hi havia opcions públiques per anar a estudiar realització audiovisual i vaig anar a parar a l'EMAP de Barcelona, que és un institut que està especialitzat en graus superiors d'audiovisuals, en realització, producció, il·luminació, so, animació, aquestes coses. I vaig mirar, m'agradava, no sé què, i me vaig matricular i, bueno, com paral·lelament a això també vaig decidir acabar primer de la carrera. Era Nadal, això. Que també hauria sigut com una opció de dir segueixo a tope amb el canvi, perquè jo tenia clar que volia fer audiovisuals i ja està, deixo la carrera i adeu, com que total, jo no tenia previst. Bueno, bé, sí, en veritat sí, una mica. Clar, perquè si no l'hagués acabat. Tu tenies opció de començar el cicle al gener? No. No, clar. Una cosa és que m'hauria quedat allà uns 6 mesos penjat. I l'altra és que jo vaig pensar que... primer vaig pensar, m'està agradant acabar primer perquè mai se sap. Després que, llavors, com tingues acabat primer, total, com ja estàs aquí ficat. Sí. I després, com a mesura que van anar acabant el curs, sí que vaig pensar, m'agradaria fer el grau aquest de realització i després tornar a la uni. Com, no sé, no m'ha agradat com per seguir continuant. Com tenia clar que la meva prioritat era fer audiovisuals. Però havia descobert una cosa que dic, doncs m'està agradant i com això ho segueixo volent fer. I en aquell moment va ser com em vaig de la uni i ja està, però l'acabo primer i intento provar tot per si vull tornar, saber que puc tornar sense problemes i que ja tinc aquesta part feta. I llavors aquest va ser el canvi i així és com vaig començar a fer realització audiovisual. Llavors, també el cicle aquest són dos anys, realment tot molt tècnic, vull dir com... Sí. No em va enganyar, el nom aquest. Bueno, la idea. La idea, sí, com m'ho vaig passar molt bé. Vull dir, realment em va agradar estudiar allà. Hi havia molta gent que es queixava, també, però bueno, jo no sé, no estava tan crític, suposo. I, bueno, què és això? El primer mes, a les primeres setmanes, estàvem editant un vídeo que nosaltres mateixos havíem gravat amb una assignatura, això, l'havíem gravat per després anar a exportar tots els vídeos i muntar i fer tu el teu minicurt o el que sigui, que era una merda, perquè òbviament, una merda. Però com, no sé, ja t'estàs com enfrontant als problemes que et trobes en un rodatge, com ja veus com funcionen les càmeres, ja veus els programes d'edició, com, bueno, ja vas començant a fer alguna cosa, saps? I com a la uni que, per exemple, és això, com fins a segon no comences a tocar i a fer 2 o 3 fotos, no sé què, és molt diferent. Vull dir, com l'assignatura de la universitat de realització és com, no sé si a tercer o a quart, i és com, bueno, és molt diferent. Doncs això, com ja de bones a primeres estaves fent vídeos, estaves com així, i era com, no sé, molt més divertit. I bé, això va ser... En aquell punt sí que em pensava molt que aniria cap a audiovisuals a nivell laboral.
I a segon va ser quan vaig començar a fer pràctiques, perquè són obligatòries, a MediaPro, als Findes, anava allà, anava a les tardes, estava en el plató, feia de càmera, feia de regidor, com molt bé, estava allà. I llavors va arribar el punt... Sí, era allà que es veia la càmera que eres, no? Ah, sí, clar, MediaPro és a Barcelona, té... És a dir, l'edifici, que és de vidre, a dins hi ha una pantalla que són com 9 teles enormes juntes, fent una gran pantalla, on està punxada en directe la senyal del programa que estigui fent en aquell moment, o el partit de futbol de torno que estiguin jugant. Doncs clar, quan tocava plató, pues sortia allà la meva càmera. Sí, que bueno, això que algun cop havíem quedat per després... Sí. No sé si sortíem o alguna cosa així i era... Ai, vine'm a buscar, no sé què. I quan vegis que punxa la càmera de la presentadora, sóc jo. I sí. era com... Ah. Sí. Bueno, i a les cases de tothom, allà estava jo. Sí. Això és divertit, pensar-ho així. I bé, llavors arriba el punt que acabo, realització, em quedo treballant d'altes i baixes, que és també una mica una mierda, però... Sí. Però vaig tenir molta sort, perquè tot i estar d'altes i baixes, és a dir, com funcionava aquella gent és que hi havia alguns quants amb contracte, que llavors l'empresa s'havia d'ocupar de que cada setmana fessin les seves hores i ficar-los rodatges, i ficar-los plató, i ficar-los les hores perquè complissin. Clar, per amortitzar el contracte. Perquè com les havien de fer i per això les pagaven. Llavors tenien com una bossa de gent, per dir-ho així, que és com quan falta gent, pues et truquem, vens un dia, curres, que no és autònom, és com aquell dia com et feien un contracte d'un dia. Pues vens, et fan el contracte d'un dia, treballes aquell dia i marxes. Que per això el teu resum de la Seguretat Social... Sí, són 13 pàgines. Sí, són 13 pàgines de m'han donat d'alta, m'han donat baixa... Sí, clar. De contractes de 2, si eren 2 dies seguits, pues era contracte de 2 dies. Pues tinc com 1000 línies d'un contracte d'un dia, de 2, de 5, de 2, de 4... Sí. Llavors, jo vaig tenir la sort, perquè això, clar, és com... Pot ser molt inestable a nivell... Et truquem un dia, però no saps, no tens un horari fixe, com potser una setmana et truquen 3 dies, una setmana et truquen 6, una setmana no et truquen, com depèn molt de la feina, de si... Normalment prioritzen la gent de contracte que portar-los fora a rodatges que pues, ja sigui al camp, ja sigui a algun programa, però que no sigui plató. Però clar, quan no hi ha lliga, quan hi ha parons de seleccions o com així, pues són 2 setmanes que no hi ha tanta activitat, i llavors totes les menges amb patates, perquè els hi toca, els que tenen contracte fan les hores de plató i els que fan plató al carrer, perquè no hi ha hores de rodatge per omplir. Però no, jo vaig tenir la sort perquè a mi em van ficar en una posició, em van formar amb una màquina que ja només eren 2, jo era el tercer, llavors amb aquests 3 ens van fer com un horari els 7 dies entre els 3 fèiem els 7 dies de la setmana, doncs jo tenia com 2 dies assegurats d'aquella cosa. Més, llavors nosaltres 3 fèiem la màquina aquesta, que es diu Watchout, i de càmera. Llavors, sí que era com per posar... Sí, la màquina aquesta ve a ser com els panells publicitaris. És a dir, físicament eren com els panells publicitaris que hi ha en els camps, en els laterals, en les bandes del camp de futbol, al perímetre, que van posant pues, això, publicitat i tal, com la pantalla aquesta. Però llavors, això estava a dins del plató, a darrere dels tertulians, presentadora i tal, com a altura de mig cos, si estàs dreta, pues et quedava a l'altura del pit, més o menys, la pantalla aquesta. I llavors, no, òbviament, no posàvem publicitat, posàvem contingut narratiu, per dir-ho així, del programa, doncs, futbol, que el tema era futbol sempre. Si parlen d'un partit, els escuts, si estan parlant de l'entrenador, si estan parlant d'un jugador, anava posant fotografies del que estiguessin parlant en aquell moment. Si els postpartits, si un ha guanyat i l'altre ha perdut, poses una imatge de l'equip celebrant, i una imatge de l'altre equip trist.
Llavors, si parlen d'un, doncs la poses la de la celebració, si estan parlant de l'altre, del trist. Llavors, si havien marcat uns jugadors, si havia hagut un jugador que havia destacat per bo o per dolent, que sabies que parlarien, que també això ho tenies apuntat, sabies més o menys de quins temes parlarien, et preparaves les imatges relacionades amb allò i quan tocava doncs, anaves posant les fotos corresponents. Llavors, amb aquests dos i jo doncs, ens repartíem fer la màquina aquesta i càmeres de plató. Llavors, de tal manera que teníem coberts no sé si 4 dies o 5, no sé, com per fer una jornada setmanal normal. I llavors jo vaig tenir això, la sort aquesta, que tot i estar d'altes i baixes, tenia com la seguretat de poder tenir com les 40 hores, 35, no sé quantes eren, i com excepcionalment em quedava més dies sense anar a treballar, o sigui, com que podia comptar més o menys amb un sou estable, tot i això. Llavors, paral·lelament a això, que és a nivell laboral, a nivell d'estudis, vaig reprendre a la universitat fent el doble grau. El doble grau, El doble grau. Perquè vaig pensar, a mi m'havia agradat molt fer realització audiovisual, m'havia agradat anar a treballar a la tele, als platós, no sé què, com això. Ja m'encaixava, era el que volia realment, com era el bon pla, i vaig pensar, seguim, vull dir, com acaba de completar la formació fent el grau universitari. I jo sabia que volia tornar a fer informació i documentació, que havia començat i m'havia agradat, hi havia el doble grau i en aquell moment va ser com, 1 més 1, 2. Llavors puc tenir els 2 títols, un grau fent el grau superior de realització més doble grau universitari, com, no sé, era una bona jugada. I el meu plan, de cop, es va transformar en els següents 5 o 6 anys treballar a Mediapro i fer la universitat fent com mig curs per any. Sí. Perquè com que òbviament no podia assumir fer com un curs de doble grau sencer, clar. Més una jornada completa. I va ser com, a poc a poc em vaig traient les 2 carreres, de mentre estic a la tele, i quan tingui les 2 carreres, ja decideixo què fer. Clar, que per tornar a fer, o sigui, per passar el doble grau, vas tornar a fer part de la CL. L'assignatura que em vaig haver de preparar jo sol a batxillerat, me vaig haver de tornar a preparar jo sol després d'haver fet el doble grau de realització, el grau superior de realització audiovisual. Que era pan comido. I sense estudiar gaire, com repassant 4 punts, no sé què, vaig treure un 9,5. Sí. Vull dir, bueno, clar, és que venia de 2 anys d'això, vull dir, com... Clar, i també hi havia el fet de que el grau superior et convalidava assignatures de comunicació audiovisual, no? Sí. Clar, que també era un... O sigui, que també facilitava el fet de que tu diguessis, home, i aquí soc. Sí, clar. No, o sigui, era com... Estava molt bé el plan, no sé. Sí, no, jo... En aquell moment estava com molt bé. Que vaig pensar, mira que ha donat voltes de dir, ara això, ara l'altre, però al final li haurà sortit com molt rodó per acabar tenint un doble grau, un grau superior i després que hauràs estat currant. Que no és allò de que tens experiència, no sé què, t'han estat pagant el que sigui, però algú has estat cobrant. Bueno, clar, jo en el moment que vaig començar a treballar a Mediapro, quan vaig passar de pràctiques a treballar, jo em vaig independitzar. I jo em vaig independitzar pagant-m'ho jo tot. Menys els estudis que em pagaven mons pares, que això és com el que tota la vida m'havien dit els estudis te'ls pagarem. Que és la matrícula i això. El que és la matrícula i tal. Però el pis i així me'l vaig començar a pagar jo de la feina aquesta. I jo pensava com, sortiré de la universitat amb el doble grau, ja tindré la realització visual, tindré anys d'experiència a la tele. Vull dir, com estava bé. Estava allà. Llavors, sí, la CL va ser un tràmit per tornar... Perquè, clar, no sé si m'havia caducat, perquè les específiques crec que caduquen. I crec que, com que havien passat 3 anys, crec que duren 2,
Llavors havia de tornar a fer aquella part. I la vaig fer, com va ser un tràmit, perquè com en aquest moment, pues, òbviament, ja m'ho sabia molt bé. I vaig tornar a la universitat, fent el doble grau. En aquell moment feia 3 i 3, és a dir, 3 assignatures al primer semestre, 3 al segon. I de les 3 assignatures eren 2 d'una carrera i una de l'altra, i el segon semestre al revés. Una del que havien sigut 2 i 2 del que havien sigut una. I això es va traduir en el primer semestre a fer 2 assignatures de comunicació i una d'informació i documentació. Que van ser, per mi, un conyazo. Les assignatures de comunicació audiovisual. Sí, perquè a més, clar, el que quedava no convalidat era precisament la part que menys t'agradava. I em quedava per arribar allà, perquè era una partida de tercer. Les assignatures que em convalidaven eren això, realització, no sé quines més, però eren de tercer i quart, crec. I sí, vull dir, com molt bé va preveure el meu familiar. Sí. No em va... si jo volia fer alguna tècnic, pues realització era el meu i no la uni. Ho vaig viure així, tal qual. A més vaig fer comunicació i expressió oral i escrita en anglès, que en plan assignatura com que la podies fer qualsevol carrera, en plan no té res a veure concretament en comunicació audiovisual. Sí. I fonaments de la comunicació mediatitzada, que és la típica assignatura tostón, teòrica, de primer, d'una carrera, que és com una mica el background històric de la carrera i així, saps? I era com molt densa, com no sé, bueno, no em va agradar. Llavors vaig començar el segon semestre i tenia una assignatura que ja era més concreta de comunicació audiovisual, on era anàlisi de personatges. Jo ho sé molt poc perquè vaig fer 3 classes. Llavors, sé que teníem unes pràctiques que havíem de com crear uns personatges per després com fer la seva evolució, crec, al llarg d'una pel·lícula o així. I jo vaig fer 3 classes, vaig veure que allò era com... no era el meu gens, vull dir, no... Vaig mirar-me com el pla d'estudis, què m'esperava en el futur, i tot tenia pinta de ser com más de lo mismo, i va ser com, jo això no ho vull. Gens ni mica. I vaig anar a parlar amb el profe. De fet, és que em fa com certa... Bueno, ràbia no, al final també és una mica... Clar, és el que hi ha, però vull dir... Era un profe molt bo. Vull dir, si no fos perquè el profe hagués sigut bo, hagués durat una classe, potser. Però el profe ho feia molt bé i com era motivat amb el bon sentit de la paraula, que transmetia molt, que li agradava, no sé, com realment del profe aquell, bones paraules. Llavors vaig anar a parlar amb el profe i li vaig dir, mira, que és que no vull fer aquesta assignatura perquè no és el que m'esperava de la carrera, no sé què. Li vaig explicar una mica això que hem estat parlant ara i ja està. I el profe molt bé, en plan, pues, a tope amb tu i ja està. I llavors vaig anar a parlar amb la professora tutora del doble grau... Cap d'estudis, sí. Que ja havia parlat prèviament per tornar a la uni. Per fer la gestió... Clar, perquè jo quan vaig tornar a la uni vaig haver de fer la gestió de canviar d'informació i documentació al doble grau. Perquè clar, jo era alumne d'informació i documentació que no s'havia matriculat durant els últims anys, però si hagués volgut tornar a la uni, doncs vaig, em matriculo i pa'lante. En plan, només a ID. Però com que havia de fer el canvi, doncs havia com certa gestió. Clar, tinc primer d'això, tinc no sé què... Sí. A part, em va ajudar la profe aquesta a fer el planning, el puzzle raro de quants crèdits em deixaven fer, perquè clar, a primer sempre hi ha uns crèdits mínims per seguir el següent curs, i a primer són més que a segon, tercer i quart per superar el curs. Llavors clar, es van mirar
van haver de parlar amb direcció, el rector o jo que sí que fos de la facultat, allà amb quants crèdits em deixaven fer d'una i de l'altra, perquè ja tenia primer d'una part, però no de l'altra part de comunicació. Com havia de fer poques assignatures, perquè perquè ja els hi vaig dir, jo com a màxim puc fer tal. I llavors, bueno, van haver-hi com moltes... Vaig quedar uns quants cops amb la professora aquesta de com ho podem fer, quines m'agafo, quines no, quants crèdits em deixen matricular, mínim, en plan... I, bueno, més que quants em deixen matricular és quants em deixen no matricular-me per poder treure'm assignatures, en plan, de no fer massa feina. Total, que això havia sigut abans d'entrar a la uni, bueno, de reentrar a la uni, i jo vaig allà al febrer, com al cap de 6 mesos... Miri, sap tot el tinglado aquest que hem muntat? Que no m'interessa. No m'interessa i volia tornar a informació de documentació. Em va mirar amb una cara en plan... Per què? Què ha passat? Què estàs fent? Com... Pensava que tenia molt sentit el que estaves fent, era una molt bona opció. Per què de cop ara aquest canvi? I, bueno, jo estava com molt convençut, realment, de fer-ho. Llavors, òbviament, la profe aquesta em pot recomanar i dir el que vulgui, però qui pren la decisió soc jo. I ja m'ho va dir com, bueno, aquest canvi, com, vale, ok, però que sigui l'últim. Sí. No tornis a voler fer el doble grau ara, saps? Que si l'hagués tornat a voler fer, pues jo què sé, en plan, al final jo sóc un client de la universitat, vull dir. Sí. Però, bueno, parlant en quant a estudiant i professora, pues, el consell era aquest i tenia sentit, vull dir, com tampoc em deia res descabellat. Però, bueno, vaig haver de desfer el tràmit aquest, que en aquest cas simplement va ser no fer res per la part de comunicació audiovisual i fer-ho tot per la part d'informació i documentació, que com que ja estava matriculat, pues era seguir a tope i ja està. Que llavors vaig acabar fent 2 assignatures aquell semestre, vaig abandonar la de comunicació audiovisual i vaig acabar el curs per l'any següent fer només informació i documentació. 3 i 3 d'informació i documentació. Bueno, no sé si 3 i... Sí, o 3 i 3, o les... Sí, crec que van ser 3 i 3, o les que fossin. Ah, no! És a dir, jo en aquell moment havia acabat segon... És que clar, em passava que tenies assignatures descavalcades perquè clar. Ja havia fet primer d'uni de l'ID. Llavors, totes les que estava fent eren de segon, però no les estava fent totes. Sí, llavors comences a tenir assignatures de tercer i assignatures de segon. Llavors, l'any següent va ser, el que vaig fer és acabar segon més una de tercer. Ara no me'n recordo ben bé com va quedar, però sempre, tots els cursos, em quedava un forat d'una assignatura del meu curs que podia matricular-me a una del següent curs. Que això és el que vaig anar fent. Llavors, com a quart, vaig recollir els fruits d'haver pres aquesta decisió i llavors tenia una assignatura menys. Vaig decidir com, vull que el forat aquest que em queda perquè tenia un forat, doncs aprofitar-lo a quart. Podria haver dit a segon i en aquell moment faig una assignatura menys i el següent any faig el que toca per pla d'estudis. Però bueno, anava fent i llavors tenia com totes les d'un curs més una del següent. I així fins a quart. Llavors, en aquell moment jo estava... Quan vaig acabar segon, vaig fer mig segon durant el doble grau, diguem, i mig segon treballant 40 hores, i l'altra meitat de segon ja hi fent ID pur, treballant a Mediapro, que llavors va ser quan em van canviar a contracte. Em van canviar de departament i em van fer un contracte que va durar aquell curs. Llavors jo a la uni estava fent la meitat de segon més una de tercer, per fer net de segon i ja està, i a la feina estava amb contracte, ja havia passat a millors condicions, no gaire millor sou, però aquest era el plan. I era un departament que es diu Transmissions, era com una cosa així molt més tècnica, diguem, de tocar botonets i no sé què, com moltes pantalletes, i és de les feines quasi que potser millor m'ho passava
fent la feina, perquè, així dit molt ràpid, era partits, un partit de futbol, només hi ha una cadena de televisió, una empresa sola que s'encarrega de posar les càmeres, però després es retransmet a tot el món, hi ha moltes empreses encarregades de retransmetre aquest partit, però en el lloc només hi ha una. Llavors, aquella empresa emet el senyal a qui ha pagat els drets, en aquest cas Espanya Media Pro, llavors nosaltres rebíem la senyal aquesta en l'edifici, de milions de coses, milions de senyals les rebíem, llavors el meu departament era el primer filtre d'entrada a l'edifici d'aquestes imatges. Llavors, ens entrava per una via un partit de futbol, doncs nosaltres havíem de seleccionar en plan una hora d'inici, una hora de fi del partit, i aquell clip que creàvem d'unes 2 hores i pico, el guardàvem, l'enviàvem a no sé quin departament, a no sé quin altre, a lo que és l'arxiu digital, com era el primer triatge, diguem, d'aquestes coses. I llavors no sé, això era com anar tocant botonets d'in, outs, no sé què, que si el player, que si la gravadora, que si no sé què, que si truques a un altre departament, enviem aquesta senyal per aquí. I a mi aquestes coses m'ho passava bé. I estava allà, a tope. I llavors va ser quan vaig acabar segon de la uni, vaig acabar Media Pro, perquè en aquell moment jo estava en un canal de televisió que eren belgues i polacs. És veritat. És a dir, jo això... És a dir, al meu departament tothom feia el mateix, jo era una mica excepcional perquè feia el mateix, però per un canal belga que no tenien aquesta infraestructura en els respectius països, i havien contractat a Media Pro perquè fes aquesta feina. Llavors, jo era el mateix, com gestionava l'entrada de senyal, no sé què, l'enviava a no sé quin departament, però com en comptes de treballar per Gol Televisió, que és el canal d'aquí a Espanya, era per Eleven Sports, Bèlgica i Polònia. I això, justament, al juny, és a dir, quan va acabar el curs aquell, jo va ser... Quan s'acabava... És a dir, va acabar el juny aquell i van... com es diu? Xapaven el canal. És a dir, no xapaven el canal, xapaven el canal a Barcelona. Perquè havien crescut, tenien les seves infraestructures, les seves màquines, les seves coses, i com és lògic, s'ho feien ells. Deixaven de subcontractar. Llavors deixaven de subcontractar, i aquí va ser on jo vaig dir m'agrada molt Media Pro, m'agrada molt la feina aquesta, però no em vull dedicar professionalment la resta de la meva vida a l'audiovisual. Com amb els 3 anys que vaig estar a Media Pro, aquesta va ser una mica la conclusió. M'agrada molt, però jo no vull dedicar-me a nivell laboral a això. Perquè jo vaig veure que hi havia com 2 vies. Una, entrar a la roda de la gran empresa, que és el que estava fent, i allà podien escalar, podia moure'm i tal, que de fet, quan jo vaig plegar de Media Pro, estava en el millor punt on podia estar segons el meu somni de segon de batxillerat. Jo volia arribar a ser realització de partits de futbol. Estava en una posició que el següent pas era fer el salt a control de realització de partits de futbol, amb una altra màquina, no sé què, amb un altre càrrec, però que després el salt era anar, en plan, com estava en aquesta escala. Estava dins de l'empresa, vull dir, de fet ara veig companys meus de Media Pro, i que també havien sigut de classe, que havíem entrat junts, i que ara estan fent operadors de càmera de partits de futbol, i els veig en el Camp Nou, els veig al Camp de l'Espanyol, veig que van a fer diferents esdeveniments esportius, i jo penso, uah, aquesta persona podria ser jo, com si hagués seguit allà, i és com molt guai, vull dir, no sé, és això el que volia. Però com en els 3 anys aquell, això, i l'altra part de la via, això és això, la roda de la gran empresa, i entrar aquí. I això, el dolent que té és que hi ha l'estancament aquest, una mica és l'únic que pots fer. Et quedes allà i ja està. I hi ha l'altra via, que és rodatges, publicitat, no sé què, freelance, que és una mica autònom, buscar-se la vida, que jo no sóc aquesta persona. En plan, jo no tinc un caràcter de
deixar-me veure molt, com fer molts contactes, que se'n recordin de mi, com jo per allà on passo no deixo petjada. Com... És molt dur dir això, No, però en el bon i el mal sentit, en veritat. Com mai... mai. Com no, ara a Mediapro pues, no se'n recordaran de mi. Però mai, a Mediapro mai ningú dirà que jo havia sigut un mal treballador. Saps? Jo, com vaig, compleixo, és en plan, és el de treure sets a tota la meva vida, a l'ESO i a batxillerat. Sí. Jo mai he tret alguns 5 i he tret alguns excel·lents. Però en plan, jo sempre estic allà. Llavors, com no destaco ni per lo bo ni per lo dolent, una mica. Llavors, bueno, jo, amb una via de freelance, de fer contactes, de trucar gent, de no sé què, de buscar-se molt la vida, se'm feia una muntanya enorme, com no ho veia gens per mi, com més inestabilitat, perquè és com... Feines aquestes són de... Treballes molts dies, molt seguits, moltes hores, i després pues, tens l'equivalent amb el peron, de... Estàs, això, 15 dies treballant molt i després pues, 15 dies que no. Llavors cobres el que cobres en un mes, en 15 dies, però com tens aquesta inestabilitat i que quan treballes és molt dur i quan no treballes, pues, òbviament no, però tampoc volia aquesta via, ni per les condicions laborals ni pel meu caràcter que no encaixa aquí. I llavors això va ser el que em va fer decidir, principalment va dir això ha estat molt bé però aquí vull plegar. I vull dedicar-me a full informació i documentació. Sí. I aquí va venir l'altra carambola de la meva vida. Oh! El Zulo. Sí. L'havies oblidat, Sí. Feies cara de no saber que vaya tela. Llavors, la primera carambola va ser que a Mediapro se'm va acabar el contracte i em van fer fora. Cosa que em va permetre cobrar atur, tenir finiquito i aquestes coses, perquè el meu contracte era d'obra i servei i el servei es va acabar. Llavors, això és diferent a tu dir em marxo. Sí. Jo l'únic que els vaig dir és no em recol·loqueu. Jo hagués pogut, els meus companys, un va marxar, jo vaig marxar i uns altres es van recol·locar. Podien haver-me fet un altre contracte, però era un contracte nou el que m'haguessin fet, perquè el meu canal, que era amb qui jo tenia el contracte, es marxava. Llavors, el meu contracte va acabar perquè ells ho van decidir a nivell legal. Clar. Jo vaig dir, no us preocupeu. No us preocupeu en recol·locar-me perquè no vull. Però llavors vaig tenir l'atur i aquestes coses. Bon plan. Llavors, la carambola de la vida va ser que a la meva facultat, per a estudiants d'informació i documentació... Bueno. Què va? Sí. Que hi ha diverses coses aquí, també lo de Xile. Ah, sí. Clar. Jo aquell estiu me'n vaig anar... Clar, vaig plegar de la feina, cosa que em va permetre unes, entre cometes, vacances, perquè d'un mes i mig, de juliol i agost. Sí. Perquè si no, hagués tingut les vacances laborals que tocaven, de 2 o 3 setmanes o el que fos, i ja està. Però jo vaig pirar, això acabava a finals de juny i a principis de juliol, amb una beca, amb la meva parella d'aquell moment, que també era de la carrera, vam poder fer una beca a la Biblioteca Nacional de Xile, que, és veritat, també va ser una carambola la beca en si, perquè la beca era un mes estant allà. Sí. Llavors nosaltres vam agafar i vam dir, bueno, agafem 2 setmanes després per quedar-nos per allà i fer turisme per allà, perquè ja que hem anat, s'ha d'aprofitar. I arribem allà, a la primera setmana, estem cadascun al seu departament i ens diuen, si voleu, en comptes de fer 4 hores al dia, en feu 5. Llavors, les hores aquestes que heu fet extras, l'última setmana no veniu. Això què vol dir? Una setmana més que teníem lliure per estar per Xile. Per estar per Xile. I aquell viatge jo el recordo més per viatge que per pràctiques. Sí. De fet, les pràctiques tinc molt pocs records i del viatge tinc molts.
Vull dir, sí, això va ser així. I en gran part gràcies a poder haver marxat de la feina de la manera que vaig marxar. Bueno, com que s'hagués acabat el contracte per ells o per mi, això potser és indiferent, en aquest cas. Clar, llavors, en aquest punt, o sigui, abans de la carambola del Zulo, era que tu t'havies quedat en aquell moment sense company de pis. Sí, això ja és la carambola. Ah, bueno, clar. Sí. I em lies a mi que jo necessitava un pis per passar l'estiu que compartim pis, no sé què, ens surt a compte perquè bueno, som col·legues tota la vida, bueno, des de segon d'ESO, sí. I jo a mi em sortia bé per acabar el treball de final de màster i tu tenies qui et pagués, o sigui, algú que et pagués l'estiu. Perquè la idea teva és que no sé què va venir primer. Què va venir primer? Que et confirmessin Xile o el Zulo? Jo crec que Xile. Clar. Sí, jo crec que Xile. Llavors era perquè això es demanava com al març. Sí. Era com aquelles coses que van amb una mica de temps. També era com... I recordo comprar els bitllets d'avió com amb un mes i mig d'antelació o així. Per tant, jo suposo que Xile. Llavors, et sortia bé perquè tenies... Clar, jo sabia que marxava a l'estiu. Sí, i era com, bueno, perfecte, jo m'instal·lo, m'estic un mes amb tu, que era el juny o així, i juliol ja, el que tu estiguessis a Xile, jo estava sol i ja m'espavilo. Però, llavors a tu, quan jo ja estava instal·lat i tot el rotllo, et confirmen l'altra carambola, que és la del Zulo. La del Zulo. Mi Zulo. Que és lo de la senyora aquella que va deixar un pis a la vostra bueno, a la vostra facultat. Sí, la cosa és que hi ha la beca aquesta, que és d'estudiants d'informació i documentació, que una bibliotecària fa, no sé si el 2000, en plan, principis del 2000, vull dir, com fa ja molts anys. Pues quan va morir, va deixar el seu estudi en herència a la Generalitat, amb la condició que fos un pis a disposició dels estudiants de la facultat. Doncs el que va fer la facultat és dividir aquell pis en dos. Era un pis més o menys normalillo, en plan petit, un pis clàssic petit. Sí. El que diries un pis petit, ja en plan, sense ser minúscul ni res, Pues el van partir en dos, que llavors sí que feia que era com un Zulo. Un Zulo. Llavors era com un apartament molt petit que era com un passadís amb la porta del lavabo i un espai de sala d'estar, menjador, llit, habitació i cuina, tot junt. Però això era una sola estança. Hi havia dues estances a la casa, bueno, al meu pis, que era el lavabo i la resta de coses. Sí. Bueno, i un mini terrat, molt petit i mono també. Sí. Que hi entrava, per ser un entresòl, era un entresòl i li entrava llum directe. És que la història també està en que si el meu de Zulo, l'altra meitat del pis, era una autèntica, però era fatal, perquè era un sol rectangle, el meu era una L i donava sensació de més espai, a part que era més gran de per si, però donava més sensació d'espai també. El seu era un rectangle de pis. Ja està. No tenia ni armari i a més la seva terrasseta donava en el cel obert i en el cel obert d'un entresòl no hi ha llum. Ja, en plan, no hi havia ni un sol minut del dia que poguessis estar sense el llum obert en aquella part del pis. En plan, jo això ho sé perquè quan vaig estar al final de la meva estada allà, vaig poder accedir a aquell pis també per altres coses, que ara explicarem. Sí, perquè és divertit. I doncs jo el vaig veure com era. I no hi entrava llum. En el meu, en canvi, era com el cel obert no tenia... En plan, hi havia la part del meu edifici, però com que no ocupava el 100% del cel obert, el meu edifici, perquè ja tocava amb la finca exterior, amb la finca del següent número, diguem, però en el següent número no hi havia edifici. Llavors m'entrava la llum directa. Clar. Llavors, entre que era la L, una mica més gran, la més sensació d'espai, i llum directa, era un Zulo que li agafava carinyo. Sí. Pues m'han dit així. Però bueno, el més important de tot, li agafaves carinyo perquè no havies de pagar lloguer, aigua, internet, llum. Podies viure allà gratis. No, literalment, vivia gratis. Sí.
En plan, jo em pagava el menjar, però és que com... Això és la Sí, meva... sí. Però el que era com pis no pagava res. Que això també va ser en part És a dir, gràcies a això vaig poder prendre la decisió de deixar tot l'audiovisual. Perquè podia viure un any cobrant de pràctiques, d'extracurriculars, que això és una altra carambola de la meva carrera, una miqueta. Clar, o sigui, el pis aquest que va deixar la senyora es va partir en dos, una meitat era per gent que feia visites a la teva facultat... Sí, com profes o que venien de congrés, no sé què, que jo et dic, allà va haver-hi com 2 profes, 3 dies cada profe, perquè clar, a més, a qui envien a congressos van més a hotels, no sé qui és el cutre que l'envien a aquell pis, però bueno. Vaig sentir sorolls com 3 dies, 2 cops en tots aquells mesos, i ja està, molt poca gent. I llavors l'altra meitat... Cada any per un estudiant a criteri de la combinació de nota mitjana de la carrera, ingressos, via renta, declaració de la renta i distància de Barcelona. Llavors, com que soc de Figueres, sí que hi havia estudiants de Mallorca, hi havia una altra noia de Múrcia, que és com... La noia de Múrcia ha tingut tota la carrera que ha fet ella en aquell pis, menys l'any que vaig estar jo. Hòstia. Però em va dir que s'havia oblidat aquell any, no sé per què, però bueno, com que no li vaig treure del tot. Bueno, és igual. Però com que si venen de Figueres, pues, ja és una, en plan, no sé, 160 quilòmetres o així. Bueno, que en aquell any me'l van donar a mi. Clar, llavors a tu et donen això, te'n vas a Xile i és com, quan torni de Xile ja me'n vaig directe al Zulo, con lo qual... seguir pagant aquell lloguer que el compartíem tu i jo des de feia 15 dies, de cop i volta no tenia massa sentit i era com, bueno, doncs, Dani, o et busques un company de pis o te'n vas, i jo, bueno... I de cop això s'ha tornat al podcast de com el Dani es va mudar 3 cops en 2 mesos. Exacte. Bueno, pues res, vaig a buscar... Bueno, coses privades. Sí, van ser 3 mudances, una per passar a viure amb tu un mes, una per passar a juliol i agost i una per viure l'any següent. Sí, va ser un estiu maco, però sí, quan a mi em feia il·lusió, doncs mira, passar un estiu allà a Xile, però bueno, no, clar, tu et vas sortir, vamos, ni calava. Clar, no va haver-hi res amb premeditació ni alevosía. No, de cap manera. Però sí, va sortir així. I això, bueno, et va pillar la pandèmia en el Zulo, no? Clar, això és l'altra part. És a dir, en el Zulo vaig poder fer pràctiques extracurriculars a la carrera cobrant molt poc, que són les pràctiques, que després ja entrem més a fons, sí, això. I llavors, clar, com vivia allà. Sí, llavors em va pillar la pandèmia a mig Zulo, que va ser com una mica... És a dir, com feia 4 dies, literal, que havia començat allà a sentir sorolls un altre cop del meu vecino profe. Que no sabia qui era, no l'havia vist, no sé què, però sabia que hi havia alguna persona. De cop comença a haver-hi coronavirus a Itàlia. Com cada cop més, arriba aquí. Cada cop restringeixen el doble del que estaven restringint el dia anterior. En plan, un dia, ui, no aneu al col·le. El segon dia, ningú a la feina, el següent dia tothom a casa, en plan, així, i llavors jo vaig agafar, el meu plan era marxar, o sigui, volia com tornar a treballar, en plan, volia fer les hores de feina en el Zulo i viure en un altre lloc, en plan, que va ser on vaig passar la pandèmia amb la família de la meva parella, però com el dia 0,1 ja sabia que no podia anar al Zulo, per tant, al Zulo no hi vaig anar en tots els mesos aquells. Però és que haver-te quedat allà tancat... No, jo només volia anar a treballar. Com ja tenia clar que allà, a un lloc o altre, no passaria. És com, vam parlar-ho amb la meva parella, no sé què, que si aquí, si allà, si cadascú amb la seva família, si no, i vam prendre aquesta decisió. I ja està, no va estar malament, va estar bé. Sí. A fer-ho fet així, jo crec. Total, que a l'últim dia, en plan, jo estic amb la maleta anant a tancar la porta, en plan, a veure quan torno, pensava que en 2 setmanes, no? No. Però jo estava ja amb la maleta marxant i em trobo un pòstit a la meva porta dient hola, soc... Ara no me'n recordo del nom.
soc no sé què, era una dona d'uns 30 anys, que era de Brasil, que havia vingut allà a Barcelona per fer un doctorat i estava amb no sé qui, amb un profe que jo coneixia, que l'havia tingut també, i em posava com el seu número de telèfon, en plan, si vols alguna cosa, si vols parlar, si no sé què, estic aquí i estaré com durant un temps, una mica. Clar, és que em deixin marxar. Llavors, jo en aquell moment, com vaig veure allò, li vaig trucar a la porta, estava, vam parlar 5 minuts, li vaig dir, jo em piro, per tant, d'esto, i ja està. I en aquell moment va ser així, al cap de com 5 o 6 dies, o 2 setmanes, no, 5 o 6 dies, no més, 2 setmanes, em truca el profe que gestionava la beca des de la facultat, diguem, i em diu, escolta, Vicenç, que la noia aquesta, que s'havia quedat tancada, clar, el pis estava dividit, tu entraves per la porta i et trobaves en un passadís de 2 metres amb 2 portes més, que també s'havien d'obrir amb clau. Clar, una que anava cap al teu i una que anava cap al cel. Doncs ella s'havia quedat tancada en el passadís aquest. Uf. Amb les 2 portes, la meva, òbviament, i la seva, que se li va tancar. Estava fent com ioga, em va dir, anar allà al passadís, com, no sé, per algú se li va tancar la porta. I llavors va tocar el cerrajero, no sé què, va venir i tal, però es veu com que estava pues, fatal, superagobiada, com no podia sortir d'allà, i aquí és on ve lo de l'espai de merda que era, on estava vivint ella. Era en plan, distribució fatal, zero llum, estan tot el dia a casa, i llavors em va demanar el profe aquest si li podia donar les claus de la meva part, perquè com a mínim tingués més espai i així. Ja sé com, òbviament, no sé com... En aquell moment, no sé com va ser, no sé, no se m'ha passat el cap, com dir, és el meu espai, no vull que... D'esto, va venir un missatger, perquè no podíem sortir, li vaig donar un sobre amb les claus, i li vaig donar el meu número de telèfon, perquè clar, com que havíem parlat, de veu, jo no havia agafat el seu telèfon. Li vaig donar el meu número per si volia qualsevol cosa, no sé què, amb les claus, i li vaig donar. I com sense ànims de posar-me medalles ni res, però com segurament li vaig salvar molt el confinament a aquesta persona. Clar, perquè com passar d'un pis enaníssim, no sé què, sense llum, sense res, a un pis normal, perquè si juntaves les 2 parts, ni tan mal. Vull dir, com podies utilitzar una part de menjador, l'altra part d'habitació, com ja era molt diferent la cosa. I dintre de la merda que va ser el confinament per tothom, pues, si aquesta persona podia tenir pues, més espai, pues oye, a tope. I bueno, i llavors, quan se'n va anar ella, al juny o així, la meva beca s'acabava el 15 de juliol. Llavors, a mitjans finals de juny, ella va marxar a Brasil i jo ja havia tornat en el Zulo a la meva part, que vam estar una setmana i mitja convivint en cadascun amb els respectius pisos, i quan se'n va marxar va deixar la porta oberta i durant 2 setmanes, la seva, clar, i durant 2 setmanes jo vaig tenir tot l'espai, que a la pràctica l'únic que va servir va ser que poder fer corrent d'aire, perquè així tenia 2 entrades d'aire i feia corrent, i poder estendre la roba. És l'únic per què ho vaig utilitzar. Però es notava. Sí. Vulguis o no, es notava. Bueno, així és com vaig acabar vivint un any gratis. Sí. Està bé. Sí. Ojalà més. Després. Sí. Ojalà més. I després es veu que et podies presentar més a la beca. Jo pensava que era com un any i ja no tenies prioritat i ho perdies tot, però es veu que no, que era com de zero, que la podies tornar a demanar i no passava ningú per davant de ningú amb el criteri de ja has estat en aquest pis. Però bueno, com que també vam tenir l'oportunitat d'anar a viure junts amb la meva exparella i no sé què, i com, bueno, ja no va sorgir, i ja està. Total, això personal. Professional. I estudiant, que va ser quan es van unir un altre cop, perquè vaig decidir tornar a fer pràctiques, a la facultat hi ha beques extracurriculars, de pràctiques extracurriculars, que perquè he anat parlant amb gent com no passa tan sovint, i com a mínim a la nostra hi ha molta oferta per fer unes pràctiques pagades, que després hauràs de fer les obligatòries, i que són les que tothom ha de fer, però això són com extras.
I hi ha molta oferta, hi ha algunes que estan prou ben pagades i algunes que no, però és una manera de... les pots fer a partir de segon, a partir de tercer, i és una manera de a sortir de la carrera tenint 2 anys d'experiència. Con la qual tu també poder provar, perquè quan surts al món laboral pilles el que tens i t'agafes a lo que sigui, sobretot al principi. I de fet ja comences a triar, sí, eso. Però bueno, al final aquestes pràctiques és una manera de poder seleccionar tu a on vols anar. Sí, i si t'agrada una, busques un del mateix tipus, o si no, proves una altra cosa. I com si estàs dubtant, doncs fas un any d'un, un any de l'altre, com et pots permetre el provar i fer una cosa sabent que estàs, aviam si això t'agrada o no t'agrada. I llavors, jo és això, així és com vaig fer el primer any d'extracurriculars que vaig fer, va ser a la Filmoteca de Catalunya, a la biblioteca, i això cobrava poquet, però com que estava en el Zulo, doncs podia. I com, això guai. Llavors, el següent any vaig fer les pràctiques obligatòries el primer semestre i el segon semestre vaig fer les pràctiques extracurriculars un altre cop, però només un semestre. Llavors vaig sortir, això, tenia 2 anys d'experiència, hi ha molta gent a informació i documentació que a quart se'l parteix en 2 i fa un any TFG i un any pràcticum. Llavors, no, al revés. Primer pràcticum i assignatures, i el següent es deixen TFG només, o TFG, no sé, que es parteixen així, llavors tens 2 anys, és a dir, com un any extra per també seguir fent pràctiques extracurriculars, perquè és una matada fer-ho que et manté viu, bàsicament. Llavors, com pots seguir treballant, si tens sort, n'hi ha que havia... El que he vist més jo són de 1.000 euros al mes per fer pràctiques, i està bé. Bueno, per fer unes pràctiques. I no era tot el dia, tampoc, com eren 5 hores. O sigui que, bien. Llavors, jo va haver-hi un moment que sí que vaig decidir fer-m'ho tot del tirón. Acabar. Jo me'n recordo, és que tinc aquella imatge al cap molt. Estava a casa meva, a Figueres, que a mi decisió dona com, en plan, no tinc edificis davant i veig com les muntanyes a lo lejos i no sé què. I estava fent una pràctica, no sé què, de la uni, i jo estava en plan, és que ets estudiant 24 hores al dia. I jo tenia molt el d'esto de, vull que la meva preocupació duri 8 hores al dia. Sigui, anar a la feina, queixar-me de la feina, si cal, perquè el món que vivim, no sé què, molt bé, em queixo del que sigui, però com allà, aquelles 8 hores, ja està. Com m'estava ja cremant molt, que quan ets estudiant vas a la uni, quan surts de la uni estàs pensant en la pràctica, si l'examen, si aquest treball, no sé què, i com ets 24 hores estudiant i no pots parar de ser-ho mai. Llavors jo estava a Figueres i va ser com, és que estic fart d'això, i en aquell moment vaig dir, faig tercer i quart del tirón. En plan, no tercer i quart del tirón. Quart tot sencer. Quart tot sencer sense partir-me'l. I amb unes pràctiques extracurriculars i ja està. Clar, les pràctiques, sí, només del segon semestre. Exacte. Clar, jo empatitzo molt amb això perquè a la meva carrera són les 5 assignatures i després TFG i pràcticums, que tot és junt, són com si fossin 4 assignatures. Llavors te'n falta una. I clar, és un quadrimestre en què hi ha una assignatura que et toca molt els collons, que jo vaig moure cel i terra per convalidar amb teatre i cursos i coses, per precisament aquesta sensació de és que tinc aquesta assignatura, és que no sé què, no, jo volia anar a fer les meves pràctiques i anar-me'n a casa, i adeu. Clar, jo atribueixo molt aquest cansament a tota la... en plan, els 3 primers anys meus, 4 primers anys d'estudis meus, que va ser com... el primer el puc descomptar perquè va ser pur i d'informació i documentació, però l'anada i vinguda aquesta de realització visual, doble grau, torna, treballa, fas menys... En plan, treballa jornada completa amb Media Pro, fes la meitat de curs acadèmic. Això m'havia allargat molt. En plan, jo m'he tret la carrera del 2014 al 2021. Vull dir, que estava fart d'estudiar, clar, ja se m'havia allargat, ja havia passat els 4 o 5 anys típics de que una persona es treu la carrera, potser,
Sí, clar, bueno, tota la gent de la teva edat ja... Si tu has anat, si vas seguint, et queda alguna no sé què, però bueno, 4 o 5 anys de... Sí. Com jo ja havia passat, no sé, vaig tardar, doncs això, 7, crec, en total. I jo com estava ja, no volia més, com si se m'allargava un any extra, com no vull. I vaig dir, pues, a tope, la directa i a currar, a buscar-me la vida. I després jo sabia que en algun moment de la vida, pues, voldria tornar a estudiar, no sé què, i com odiaria treballar 8 hores al dia. Jo això ho sabia, però en aquell moment volia parar d'estudiar. I així ho vaig fer. I sí, com aquí és on va tornar la meva normalitat acadèmica. Per primer cop en uns quants anys que portava fent caramboles. Quart el vaig fer normal. Sí, clar, i quart va ser això. A més, va ser quan vaig aprofitar el meu forat aquell de les assignatures. Ah, que en tenies una menys. En vaig tenir una menys. Sí, quart va ser chill en aquest aspecte. Va ser un quart de carrera com tothom, amb el TFG, les coses aquestes, però vaig fer les meves assignatures que em tocaven, el meu pràcticum, les meves pràctiques extracurriculars i ja està. I vaig acabar i al juny em vaig graduar. Juntament amb 6 persones més. Juntament amb 6 persones més, perquè si la meva carrera és un 5 és perquè són molt pocs i en el meu curs em van graduar això, 7 persones. Tot bé. Bueno. Però bueno, ara són més. Ara ja no és un 5 la carrera. Ah, mira, ojo. Fa uns anys que crec que són 6 i pico. En plan, no és com la gran demanda, però vull dir com que hi ha més demanda que oferta. Vull dir. Està bé. Això és que la perspectiva està canviant una mica. Sí. No sé, van canviar... Ara es diu gestió d'informació i documentació digital. Ah, però si ara hi ha més gent que clica. Sí, tal qual. No, tal qual, és que sí que han canviat coses i ara és com... Hi ha més enfocament a la part digital, informàtica i així. Però bueno, hi ha moltes coses que tampoc han canviat, diguem. Però segur que gran canvi és això, jo crec. No sé, tampoc en sé molt, perquè no he entrat mai a mirar com molt concretament què ha hagut de canvi. Però bueno, acabo la carrera, estic graduat, toca la jungla del món laboral. Efectivament. I jo em pensava, perquè així m'ho havien dit a la meva uni, a la meva facultat, que hi ha molta feina de bibliotecaris i durant una època em vaig cagar molt en tot això que m'havien dit, després en perspectiva he vist que una mica ja tenien raó. Però bueno, com que a la carrera ens deien hi ha més ofertes de feina que graduats cada any, perquè són molt pocs. Perquè no ho sí. Hi ha 7 ofertes. No, ja. Però, i ens deien molt això, llavors jo vaig pensar, acabo la carrera al juny, al juliol i agost no busquis feina perquè la cosa està parada. Bueno, com sí que vaig començar a tirar currículums al juliol així, i sí que vaig fer una entrevista, vaig entrar en un procés de selecció, que de 50 vaig quedar com entre els 6 primers, jo crec, perquè pels filtres que vaig anar passant crec que devíem quedar poquets, el qual molt bé. Però clar, quan només et pots permetre quedar primer, no sabés, ara quedar 6è. Però bueno, ja vaig fer un procés de selecció, però com estava molt, molt parat. Llavors, a mi em matava molt, que jo mai m'havia trobat amb cap procés de selecció, perquè jo les meves feines havien sigut o feines d'estiu, que són típiques d'entrevista, random, no sé com, no és el mateix el procés de selecció d'una feina del teu àmbit laboral que d'una feina del contracte d'estiu. Llavors, posava a les ofertes incorporació immediata. I jo això em pensava que vol dir tires el currículum, si ens agrada et truquem la setmana que ve, en plan, estem rebent currículums una setmana, fem entrevistes la setmana següent i a la següent t'incorpores. I això no va així. No. Incorporació immediata vaig descobrir que volia dir que t'incorporaves en plan, immediatament després del procés de selecció. Sí. Que es veu que hi ha ofertes que surten, en plan, t'incorpores a l'any següent, o t'incorpores no sé què, amb una data fixada d'inici, però els processos el fan abans. I clar, em tardaven 3 setmanes a respondre'm, i jo pensava, ja que no m'agafaven, no sé què, com...
vaig perdre, òbviament, com tothom, suposo, com perds el compte de quants currículums has tirat, no saps qui et responen molts pocs, tarden moltíssim, jo pensava, incorporació immediata, què m'estàs contant? Immediat, estàs aquí que... Jo enviava correus i em diu, ara estic preguntant de què, quan em direu alguna cosa, no sé què, bueno, ara estem rebent currículums, després hem de fer l'entrevista, no sé què, i era com, però si això són 2 mesos, potser, amb el que em responien. I bueno, com al final he acabat veient que és lo normal, però com en aquell moment no ho sabia. I vaig estar, pues, a l'agost, vaig fer el peron de buscar, perquè no hi ha res, i al setembre, pues, de reprendre-ho i així, jo em pensava que l'octubre, a principis d'octubre, tranquil·lament estaria treballant, ja està, i no va ser així. I a mi en aquell moment em va agobiar molt el no tenir feina, per primer cop en tota la vida, jo m'havia trobat un setembre sense saber què fer. Que això, clar, com cada any, pues arriba el setembre, la uni, arriba el setembre, no sé què, com tenies les vacances però ja sabies què faries. I per primer cop en tota la meva vida, com arribava el setembre, i era indefinit el que passaria. No sabia si estaria 2 dies buscant feina, 2 mesos, o no sé, com era una mena de limbo que, no sé, en aquell moment, com em va costar de gestionar-ho, perquè tampoc sabia, no m'esperava que aquests fossin els timings de les coses, dels processos de selecció. I al final, bueno, anar tirant currículums, a tot arreu em deien, no et responien, després anaves a entrevistes, et deien, no, ens has agradat molt, no sé què, però no t'agafaven, i al final és com, no et vull agradar, vull que em contractis, vull que arribaves a un punt que, el típic, parles amb tons pares, no sé què, però m'han dit això, o et deien com, bueno, però t'han dit això, no sé què, com per animar-te, és com, bueno, al principi estàs content d'haver quedat 6è de 50, sí. Perquè penses, mira, com el meu primer procés de selecció i ni tan lluny m'he quedat. I dius, bueno, i és normal que no agafin un recent graduat i no sé què, com aquestes coses. Però al final és com, m'és igual que em diguis que he catalogat molt bé una partitura. Vull dir, jo vull que em paguis. Clar, i també hi ha l'efecte aquest de que... I era com molt frustrant. De que les probabilitats de que tornis a quedar 6è sempre són les mateixes, perquè no estàs guanyant experiència mentre estàs enviant currículums. És com, si en el primer he quedat 6è, si jo segueixo tirant currículums, si jo repetís la mateixa entrevista, tornaria a quedar 6è. Saps? Llavors és molt frustrant, perquè és com, no estic guanyant punts en el procés d'espera de que algú em digui que sí. I després també parlant amb persones com que m'he trobat... Jo tenia un mecanisme que coincideix amb algú que he parlat, que és com... Jo em presentava una feina i començava... Només veia motius pels quals jo era ideal per aquella feina. Com em vaig presentar a una biblioteca, a la biblioteca de l'ESMU, que és l'Escola de Música, que, bueno, ho dic, que és on estic treballant ara, però en aquell moment vaig fer l'entrevista i no em van agafar. Però bueno, jo pensava, he estudiat música durant primària i l'ESO, he tocat el piano, no sé què, com veia, perfecte, saps? Vull dir, com, és el mix que volen. Una entrevista de documentació audiovisual. Hòstia, he fet realització, com he treballat a Mediapro en un departament que tenia vincles amb la documentació audiovisual. Era com una mena de mix entre l'audiovisual i la documentació més pura de documentació audiovisual. Perfecte, saps? Com, què més volen? Soc el perfil. I no t'agafaven, i això em frustrava molt al final, em deien, no, sí, molt bé, no sé què, com, això, recordo l'entrevista de l'ESMUC, que havia catalogat molt bé la partitura, de la prova que ens van fer, i em van dir, tu abans havies catalogat, no sé què, això, partitures, perquè dintre de la catalogació és com una cosa rara, a catalogar, i com té unes coses, alguns aspectes que és com una mica més difícil que lo normal, en plan, que llibres estàndards, diguem, així dit ràpid. I es van quedar com molt impressionades en plan, mai havia catalogat, jo mai havia treballat. I es van quedar com, doncs ho has fet molt bé, no sé què, tal, com, així. I jo com, que bé, com, mira què em diuen. I no, com, van agafar a una que tenia la carrera d'informació i documentació, havia estudiat musicologia, com després he vist, té un blog de música, no sé què, com especialitzat en... No sé, com una senyora molt totxa, que ara està treballant a la Biblioteca de Catalunya, a la secció de música,
que és com, òbviament l'agafaran a ella. Vull dir, òbviament, perquè sempre hi ha un perfil així, a tot arreu. Sempre hi ha algú més que et superarà. No sé, com tenia la sensació de, com jo sí, he estudiat música, no sé què, però sempre hi haurà algú que pues això, tindrà musicologia, o que documentació hi haurà algú que encaixarà més i que tindrà més experiència, sobretot això. L'experiència al principi és com, bueno... I com vas sortir d'aquí? Pues tenint la sort de trobar una empresa, en plan, un dels 1000 currículums que vaig tirar, era una empresa que és com que fa serveis a biblioteques, museus, no sé què, que l'empresa de turno contracta aquesta empresa per fer com una feina concreta, durant uns mesos concrets. Plan, és com també per projectes, per dir-ho així. I va ser el que jo m'esperava al principi de tot dels processos de selecció, de tires currículum, t'enviem un mail al cap de 4 dies i et contractem la setmana que ve. Entre que jo vaig enviar el meu primer mail i que vaig començar a treballar potser van ser 3 setmanes. Va ser molt ràpid. Però, és a dir, això hi vaig començar a treballar al novembre. És a dir, vist ara, tardar 2 mesos en trobar feina, està molt bé. Sí. Jo en aquell moment pensava que era una eternitat com fatal i com que la gent tardava a respondre, no sé què. Però bueno, i vaig entrar en aquella empresa que bé, per lo que era, com per una primera feina, estava bé perquè vaig anar canviant de llocs, vaig treballar com a 4 llocs diferents durant 2 mesos o 3 a cada lloc, llavors com coneixies a gent diferent, com per aquesta experiència al principi estava com bé. El problema era que tenia el factor aquest d'inestabilitat de 2 mesos, acaba el projecte i què? Clar, s'acaba l'obra i servei i bueno... Llavors, el bo d'aquesta empresa, com el director de serveis, de projectes, o no sé com es diu el càrrec, és com molt sincer i és una empresa que si els agrades compten en tu i t'ho diuen i allò quan vaig acabar el primer contracte em van dir ara no tindrem res, en plan 2 setmanes abans d'acabar, que és quan ells t'intenten començar a recol·locar. Doncs a mi em va dir com ara no tenim res per tu, però comptem en tu, a la que tingui alguna cosa et trucaré. Llavors va tardar 1 mes i mig o 2, que també va coincidir en principis d'any, que a les empreses que funcionen per any natural tenen pressupostos, obren i també en la burocràcia aquesta pues, tarden a començar-la. I em va tornar a trucar i els següents cops sí que em va aconseguir vaig empalmar més projectes que tenia només una setmana entre mig, que em van dir acabes aquí un divendres i el dilluns següent a l'altre comences a un altre lloc. I jo ja em planificava així. I és una altra manera que si entres pues, ja van comptant amb tu. Com tenia les seves coses bones i les seves dolentes. Però bueno, era així, com no sé. Llavors, clar, jo paral·lelament sí que seguia buscant feina. Perquè com allò era inestable, si tenies sort ja et tocava al costat de casa. Clar, és el que anava a dir. Que... Pues, durant 2 mesos vaig tenir la sort i estava a 10 minuts. Sí, és el museu de no sé què, que està aquí al costat. Bé, durant un mes pues, tenia 50 minuts amb transport públic, que, bueno, que també és el que fa molta gent, però... Sí. Bueno, podies tenir sort o no tanta sort. De fet, jo quan vaig fer l'entrevista primera amb aquest home, em va dir per anar a Sabadell a un polígon industrial. És a dir, que havia d'anar a Sabadell i de Sabadell al polígon. Bueno, apanya-te vas. Després em va dir, vaig fer l'entrevista, divendres em diu, bueno, potser surt una cosa a Barcelona. I dilluns em diu, te'n vas a l'Institut Cartogràfic, que està a Montjuïc, que era com la glòria bendita, allò com, per mi era com, d'anar a Sabadell, anar al costat, bueno, al costat de casa no tampoc, però que em queia bé, i perfecte. Això, doncs, ni tan mal. I llavors va haver-hi un moment que seguim buscant feines i no sé què, ja de forma més calmada, sense l'agòbio de no m'estan entrant diners, com ja sé que amb aquesta empresa puc tenir la base d'anar fent. I també busques una cosa més estable. I pots buscar feina amb exigències. Clar, pots dir que no. Pots dir que no. Que és la gran diferència. És que és la gran diferència, amb aquestes coses de... Tu busques i com pots seleccionar les ofertes on et presentes. No et presentes a tot. Vas més com això, doncs... Pots... Si una oferta te presentes però no t'agrada l'entrevista o no sé què, pots dir no. I segueixes allà, no sé, com vas valorant. Però com a mínim saps que tens una feina. Llavors va ser
a un dels processos de selecció que vaig fer, vaig fer una entrevista i vaig entrar. I em van agafar, al final va ser un canvi de feina en plan natural, jo crec que quan els vaig dir que vaig plegar a l'empresa aquesta primera, vaig tenir la sensació que era un clàssic d'aquesta empresa, com que deu ser el seu pa de cada dia, com que tenen aquest tipus de feines que és més inestable, la gent els hi deu entrar i sortir com a xurros, perquè, clar, ja en són conscients, jo suposo que la gent a la que troba alguna més estable, doncs marxa. Perquè, de fet, és que van ser supermajos amb mi quan vaig marxar, perquè per una cosa de papers em van haver de fer la baixa un dia abans del que hauria tocat perquè em poguessin fer el contracte a l'altra empresa. Els vaig trucar a les 3 de la tarda quan ja estaven com a punt de plegar, en plan, feu-m'ho ja, de l'últim dia, en plan, feu-m'ho ja perquè és que si no em poden contractar a la segona empresa. I al cap de 45 minuts tenia el mail de recursos humans que m'havien fet la gestió, no sé com. Aquestes coses com es van portar com bé, vull dir, no sé. Bé. I vaig entrar a l'empresa on estava abans d'on estic ara, que és quan vam gravar... Que és quan vam fer la primera entrevista, l'esborrany. Que, si t'hi fixes, o sigui, vaig intervenir molt més per dirigir-te una mica el discurs l'última vegada i ara ja és com he posat l'automàtico de bueno, Vicenç, és ve largando. Uau, però quin monòleg. Bueno, estupendo, jo aquí com menys feina fàcil. No, ho dic per qui ho escolti, que com doncs la mateixa Déu. Biogràfic. Ja. Doncs... Pues això, vaig entrar, era una feina molt perfil tecnològic de la carrera, com que la meva carrera era com molt part de biblioteques, part de tecnologia, de bases de dades, seguretat informàtica i com coses així. Digitalització... Sí, com molt més tècnic d'ordinador i més així. I em va agradar molt, estava molt bé. Jo pensava que aquesta empresa estaria com... Jo sabia, és a dir, com... Al principi estava com... Ostres, sí, com estic veient que el que vull és la part tecnològica de la carrera, és el que m'està agradant i vers biblioteques o l'altre, d'esto. Llavors, com, en cert moment vaig anar la meva... Igual com que vaig canviar d'INEF a comunicació visual, en plan que es va decantar la balança, doncs amb aquesta empresa es va decantar de la part tecnològica cap a biblioteques. Com, no sé, vaig començar a pensar més com què m'encaixava a mi més com a nivell, és a dir, com les meves idees respecte a el que aporta com l'empresa aquesta, com què fa l'empresa, com, no sé, com aquestes coses de més a nivell social i més a nivell com ideològic que altra cosa. I com veure què m'encaixava més i vaig fer el canvi i vaig dir com crec que m'està agradant més biblioteques. Però jo volia estar com 2 o 3 anys. És a dir, amb la tonteria no he passat més d'1 any a la mateixa feina fent el mateix. Però vaig estar com 3 anys, però era 1 any de becari, 1 any a plató i 1 any a transmissions. Doncs no he durat 1 any a una feina encara. Bueno, no ho diguis així, home. Ja. És com lo de... no destaco. Ja, també, bueno. Quins 2 titulars de no destaco, no? Vicenç Feltré, bibliotecari, no destaca, no s'està més d'1 any treballant el mateix. Bueno. Ja. Però no, currículum vitae. Aquestes últimes han sigut com per circumstàncies també, però, bueno, al final... I es va això... Jo estava com molt bé, de fet, el meu procés de marxar d'aquesta empresa, que això és exclusiva respecte a l'última entrevista, sí. Que això ja no havia sortit, això és contingut actualitzat. Doncs el meu procés de marxar, és a dir, és el primer cop que he marxat d'un lloc i em feia pena. Jo sempre marxava dels llocs com content de dir, per fi. Jo marxava a la porta l'últim dia dient, per fi. Com, I aquell era com... Em van trucar de l'SMUC com un dia random dient-me encara estàs interessat en aquest procés de selecció? Procés de selecció que jo havia fet feia 1 any i mig abans d'entrar a la meva primera empresa aquesta de projectes, diguem.
Jo havia fet aquesta que em van dir catalogues partitures molt bé, però no t'agafem perquè van agafar la senyora molt totxa, Sí, que s'ho mereixia. sí, sí. Llavors em van dir que ara t'he interessat en aquest procés de selecció i vaig pensar, potser. No sé com va ser, com, oye, de cop, no sé, allò que comences a pensar i dir, i comences a dir, uau, quin bon plan. Què ofereixes, què ofereixes? I llavors vaig pensar, que recordava que era com menys hores i no sé què, doncs estava la jornada completa, com hi havia la part econòmica, no sé, hi havia com una cosa així. I vaig pensar, i els vaig dir, bueno, com, diguem les condicions, no sé què, les tasques, com tot això, perquè bueno, ja em feia com molt temps, i m'ho penso. I m'ho van dir, i llavors jo els vaig dir, no, això va ser, i això els divendres m'ho van dir. I vaig estar tot el cap de setmana com pensant de si quedar-me allà o no. I bàsicament hi havia com, clar, vaig marxar d'aquesta empresa que em va fer pena, per tant m'agradava la feina que estava fent allà. Com ja estava bé, ja estava a gust, com... Bueno, sí, era així. I llavors per l'altra banda pensava com una biblioteca, no sé què, de música, com m'agradava molt també, com tot això. I era mitja jornada, que era menys diners, però fent càlculs m'arribava. I llavors vaig començar a fantasear en treballar 4 hores al dia. I llavors això és molt fàcil que et xupi el cervell i de cop és molt bona idea, perquè home, qui no vol treballar 4 hores al dia només? Com, clar, tens el sacrifici econòmic, sobretot, però bueno. Va ser com un cap de setmana de valorar pros i contres, de com... Bueno, això de parlar amb la meva família, no sé què, com si faig això, si no, què vull... I llavors dilluns, que va ser quan vaig parlar amb recursos humans de l'ESMUC, em van dir com... Necessitem que ens diguis alguna cosa avui o demà com a molt. Com teníem molta pressa. I va ser com, uau. Clar, jo em trobava com li dic jo al meu jefe que em piro. En plan, em feia com coses, com el primer jefe era com, sabia que s'ho troba cada dia. Jo pensava, és a dir, per primer cop a la meva vida, amb aquesta empresa, vaig ser com... Jo era com Jo era Vicenç Peltrer, no era un treballador més que quan marxa... No era una peça de que quan marxa pues, poses la següent peça i segueix fent la feina. Com, hi havia com una feina projectada en mi, hi havia com un pla... Com justament la setmana anterior a les reunions setmanals, com havia demanat fer una formació específica en ciberseguretat per jo dins de l'empresa encarrilar-me una mica en aquesta tasca, tot i que no era meva. Inicialment, però ho vaig demanar i ell com, sí, a tope, com jo era l'encarregat de fer certes coses, no sé, era com, si jo marxava, no era posem el següent, saps? No és així, de fet crec que no han substituït a ningú, en plan no han posat a ningú. I llavors és com, a mi em sabia molt greu això, i per primer cop era com, és que com vaig allà i els dic com, és que literalment la setmana passada estàvem parlant de la projecció d'aquest any. Sí. Saps? De la formació que faríem, de no sé què, i jo estava en plan a tope, perquè com havia sortit molt motivat d'aquella reunió de em formarem sobre la seguretat, que és un tema que em mola, no sé què, com aquesta flexibilitat i així, era com, que guai. Però bueno, tenia per l'altra banda l'ESMUC, que m'estava cridant a les biblioteques m'estaven cridant més, llavors, just el fet que em cridés més va fer com... És com posar una peça de 10 quilos sobre la balança de biblioteques, en plan, saps? Com, de cop, és com tot el paradís, saps? Com comences a pensar-ho, i com que coneixes els defectes d'un lloc, però que encara no coneixes els defectes de l'altre, no tens cas... Sí que en tens de contra, suposo, però com... Veus molt els pros de les coses noves. Sí. Molt fàcil veure-ho bé. I res, al final com... tenia molt clar que no em quedaria a una empresa per la por de què dirà el meu jefe o com li dic al meu jefe que marxo. Com, això no té sentit, vull dir, com vas i li dius i ja està. I ja està. Vull dir, al final... I de fet va reaccionar molt bé també quan li vaig dir, vull dir, perquè em va dir com...
li vaig dir, marxo de la feina. O sigui, hi havia la reunió i el punt final era com, punt 6, Vicenç. Saps? I jo, bueno, us he de dir una cosa, marxo. I com no, és que no s'ho esperaven gens. I va ser com, ostres, no sé què, i me'n recordo com això em va dir a on, per què, no sé què, com, no en plan jutjant, sinó de lo normal. I quan li vaig dir que era biblioteca, no sé què, em va dir com, si és la decisió que has pres, ho has pensat, no sé què, com no puc fer res més que dir-te a tope, perquè com si em diguessis, me'n vaig a l'empresa que fa el mateix del costat, i a ser documentalista amb la part aquesta més tecnològica, et diria, a veure, què falla, què vols, per què et vols marxar, per què penses que l'altre és millor que està aquí, i intentaríem parlar. Però una biblioteca especialitzada en música, en plan, jo no t'ho puc oferir. Si és això el que prefereixes, el que has de fer és anar-hi. En plan, no hi havia més. Va ser com molt comprensiu, molt bé, i ja està. I vaig acabar allà. I això ara fa 4 mesos, 3, març, abril, maig, sí. Ara farà 4 mesos, vaig començar... Fa temps que no penjo podcast. Destapant aquí... Ostres! Sí. Pues sí, vaig començar a l'ESMUC i bé, molt bé, vull dir com... Per ara, pues, molt content, bueno, no sé, és feina de bibliotecari, que és com... Abans el que em passava és que no sabia jo ni definir la meva feina. Com què fas? És com no ho sé ni jo, perquè és això, feia com coses molt variopintes i molt diverses, hi havia com coses més concretes de dir això és de la carrera, però hi ha coses com molt random. Ara com dic bibliotecari, la gent ja sap el que és. Sí. No, això és... Ja, amb això he guanyat. Sí, ara tenim títol fàcil de... Sí. I no requereix tanta explicació ni res. Però, bé, és el paradís fer mitja jornada. És el paradís, vull dir, com hauria de ser llei. Sense cap mena de dubte. A part de, abans de començar a gravar ahir o així, que estava pensant, mira, tinc l'update d'aquest, a part de l'update de feina pensava, és que li diré que és el paradís. A part de parlar de la biblioteca, he de parlar d'això. I es nota molt, Vull dir, a nivell... Clar, jo soc conscient que és una cosa que no puc mantenir tota la vida. No. Perquè, bueno, com ara també he començat a treballar amb amb la meva primera empresa, però fent molt poques hores, perquè jo vaig dir, això o res, i com que s'ho podien permetre fer-ho així com més lentament i tal, em van dir, vale. Com per complementar una mica el so i així, doncs... molt bé. I ara com faig 6 hores al dia, que és com ni tan mal, no acabes tan agobiat. A mi és que quan estava a l'altre, que era com típica d'oficina de 9 a 5, l'horari, i era hivern, a mi estar al 100% de les hores de llum del dia tancat a una oficina, no puc. Bueno, no, sí que podia perquè ho estava, però sí. Això com em cremava molt, la veritat. I ara, fent això mitja jornada, bueno, ara fos 6 hores, però com també són flexibles una mica, puc fer com 4 un dia i el següent no faig res, si vull. Que he de fer 10 setmanals, més les de l'ESMUC, de 20, que són 20. Però ho he notat molt, realment, el tenir, ara jo faig horaris de tarda, tenir els matins com... No és que estigui fent com moltíssimes coses, bueno, com si faig més coses però les estic fent més a la tarda. Llavors com els matins em queden més buit, però com si fes jornada completa més les coses aquestes que faig a la tarda, no podria viure. Llavors com tinc el matí per fer la resta de coses. Però, no sé, com vas amb més calma a tot arreu. És més, no sé, molt... Això també és un gran canvi que he notat, que la diferència de sou, val la pena pagar-ho amb aquestes hores que no fas de no estar treballant a l'oficina les 8 hores aquestes. Jo tinc la sort de tenir la flor al cul amb els pisos a Barcelona. És el que t'anava a dir. Perquè sí que, òbviament, he trobat un pis que està molt bé, que de lloguer està bé,
bueno, com per circumstàncies, pues, puc permetre fer mitja jornada, com estic dient això, i hi haurà gent que és com, és que no pot fer res més que menjar-se una jornada completa, i jo pues, no tinc responsabilitats, no tinc ningú càrrec, com tinc a mi mateix, i ja està, vull dir, com, jo em pago a mi mateix, no sé, com són moltes circumstàncies que fan que m'ho pugui permetre. Com d'aquí uns anys, a la que canvi una mica la meva vida i tingui altres prioritats, pues no podrà ser. Sí, va molt tot en funció del moment i de les condicions que t'envolten. Sí. Com pues, ara tinc el context d'aquest que m'ha permès pues, poder prioritzar pues, el teu temps. El meu temps, sí, és que és així. Al treballar sacrificant pues, sou, és el que he perdut al final, però que m'ho puc fer i ara val la pena. D'aquí un temps, pues, ja veurem. Però bueno, el bo és que seguiré segurament, si tot va bé, en la posició de buscar feina tenint feina. Llavors, com jo el dia que decideixi que l'SMUC no em dona suficient, diners, segurament, si és que vull canviar per motius econòmics, jo, serà perquè estic més agobiat o més ofegat de diners, perquè no cobro moltíssim, no sé què, i veig que és com, ostres, necessito més. Però bueno, seguiré cobrant cada mes, tenint ingressos cada mes, doncs, potser em pot costar més o menys trobar una altra feina, però seguiré buscant feina, tenint feina, que és com molt diferent, que per molt que sigui que cobris menys, no sé què, no és buscar feina de zero. Clar. Llavors, pues sí, he tingut aquesta sort, però, no sé, aprofitar-la ara que estic en aquest punt. Vull dir... Sí. I així és com he acabat treballant a una biblioteca quan tenia 15 anys. No, se't veu content, o sigui, no per les caramboles que vas fer, que si ara em vull anar cap aquí, que si ara cap allà... De fet, o sigui, el que a mi m'ha agradat de la teva història és com... En el moment en què tornes a anar a la cap d'estudis i li dius mira, anem a desfer això, és perquè realment tens clar que et surt molt més a compte fer informació i documentació, i això està molt guai. I a més, de les dues branques que et cridaven, has pogut provar les dues, saps què t'ha agradat més, saps on t'has vist més còmode, i al final has tirat per aquí, i això és com molt guai, vull dir, és complicat de que passi, que potser t'apareix una tercera branca d'aquí uns mesos i m'expliques que, doncs, bueno, he tornat a estudiar no sé què, el que sigui, però ara com ara... Sí, crec que això també va sortir al final de l'entrevista de la que es va perdre, però com tots els passos que he anat fent, com, clar, podia pensar com anys perduts o no sé què, la part audiovisual sobretot, i jo penso com, és que per res canviaria res, perquè com m'ha permès, jo sé que si no m'hagués anat a audiovisuals m'hagués quedat al coquillo i m'hagués estat en plan carcomiendo de i si hagués fet això i no sé què, ho hauria tingut com pendent. Com, sé que si hagués entrat a comunicació audiovisual de bones a primeres m'hauria matat, no hauria marxat de la carrera, perquè, bueno, o potser sí, però mai ho podré saber 100% cert, però jo hauria pensat, he de seguir, com molt probablement, com no hagués tingut aquesta capacitat de maniobrar. Doncs com, em va permetre descobrir això, que és com, vaya carambola, quina potra, que m'ha sortit molt bé perquè és com el que veig que em vull dedicar i com m'agrada. I he pogut veure que la comunicació visual m'agrada, però com no a nivell laboral. I no sé, com tots aquests passos que he anat fent m'han servit per valorar-ho d'una forma diferent, com, no sé, i tenir molt més clar que el que estic fent és perquè ho vull fer, no perquè toca, i de carrerilla, el de ESO, batxillerat, uni. Vull dir, en aquest sentit jo vaig notar molta diferència del meu primer d'uni respecte al segon, amb el cicle formatiu de grau superior entremig,
Jo a primer el vaig fer de carrerilla, perquè de fet vaig entrar a la carrera perquè ni em vaig plantejar cap opció que no fos universitat. Doncs jo vaig fer de carrerilla, i com tots els estudiants, doncs et queixes, que si estudiar, que si no sé què, i a l'EMAP segurament també, i tothom ho ha fet, i jo inclòs. Però a segon vaig notar molt la diferència d'estudiar perquè volia, que no pas de carrerilla. Perquè jo en aquell moment, a segon, jo ja tenia la meva feina, com aquell qui... Bueno, no, com aquell qui diu no. Jo tenia la meva feina de jornada completa que em permetia viure. Doncs jo hagués pogut, en aquell punt, tancar i dir, aquí me quedo, o d'aquí evoluciono i treballo. Però jo volia tornar a la uni, doncs com és molt diferent a l'estudiar sabent que ho fas perquè vols i que segur que tens molts moments de cagar-te en tot i no sé què, i que n'acabes fart, però vull dir, no sé, les meves notes de primer, la meva nota mitjana de primer respecte a la de segon, tercer i quart, com agafades per separat, crec que hi ha un punt i pico de diferència. Clar. Vull dir, lo diferent que em prenia la carrera, vaig notar molt, notava la diferència amb els meus companys que ja venien de primer i els vaig pillar a segon, notava molt la diferència aquesta de jo fer-ho, de no estar-ho fent de carrerilla. I que t'ho prenies, o sigui, que t'ho prens com amb més calma, de bueno, si trigo aquests anys, si no trigo aquests altres, saps? He vist això, he vist l'altre, estic convençut que això em val la pena acabar-ho. Sí, o sigui, al final és molt important, perquè, o sigui, a nivell de realització personal, de poder dir, això sé que no ho vull, o això sí. I al final, com descartar, i igual que les feines, poder dir que no, aquesta feina ja no ho vull perquè si tiro per inèrcia, perquè necessito currar, pues bueno, trobaràs el que et trobaràs. Sí. Però en aquest sentit t'ha sortit com molt rodó i espero que si et surten més inquietuds i tal, les puguis gestionar de la mateixa manera, amb el mateix com això de desglosar-ho i digerir-ho tot fins al punt de dir vull fer això i em surt a compte fer això. I tot això, és a dir, com en el seu moment no ho he dit i mai he mirat com el número exacte, però jo crec que em vaig quedar com a 1 o 2 dècimes d'entrar a comunicació audiovisual. Si la nota era un 9,6, jo a la CL vaig treure un 9,4, crec. I la nota de l'any anterior havia sigut un 9,50 i pico, no sé, però per ahí. Doncs com, jo mai he mirat la nota de tall d'aquell any, o crec que no vaig mirar mai, però em devia quedar com amb molt poc d'entrar. I penso com, arribo a entrar... O al setembre. O al setembre, clar, però al setembre com ja no m'haig plantejar. No sé si hagués pogut o no, No sé. No sé si t'he trucat, en tot cas mai ningú em va dir res de que hagués pogut. Bueno. Però com, no sé, hagués tret aquella dècima i penso que no m'hauria canviat en formació de documentació, que era la mateixa facultat, i és com, no m'hagués canviat, no hagués com fet tot aquest camí que penso ara, no sé, m'ha permès veure tot i seleccionar el que vull i anar com cap a, no sé, anar fent voltes una mica, però alhora fent-les dirigint una mica cap a on vull anar, no sé, apuntant una mica. Sí. Ja ho veieu, o sigui, al final l'entrevista en què comença amb una persona que la lia posant l'ordre de les carreres per accedir a la selectivitat, com aquell qui diu, no és que la liessis, una mica sí. Una cosa molt rara, realment va ser una cosa molt rara, com cada cop que penses, com l'últim cop que vam fer l'entrevista primera, com també vaig pensar com, per què vaig fer això? Algú m'ha preguntat, en Vicenç que està estudiant no sé què, i com és? Jo, bueno, no sé bé. I sí, i que venies d'una idea molt preconcedida de FEINEF, que va quedar descartada així d'entrada, i al final ets com de les persones que entrevisto que més, que tothom en general acaba com visualitzant lo seu d'una manera i com que ho digereix i diu això és el que vull, això no,
Però per mi tu ets el que més abarca inquietuds diferents. I descartes com coses de manera superconscient de jo he estat aquí i sé que això amb el que has dit tu m'agrada però no per dedicar-m'hi, que això està molt bé, que sàpigues també que t'agrada. Sí, com, no sé, a mi m'ho passo bé ara fent fotos a les meves coses quan vaig por ahí, com, no sé, està divertit. I clar, a nivell, una càmera és accessible per tothom. Les màquines de càmera 1, càmera 2, pues, això jo no tinc el mecanisme per fer-ho, però a mi em segueixen flipant els botonets. Jo quan veig fotos d'estudis de realització o no sé què, és com, a mi m'encanta això. Sí. Però bueno, que ho facin altres, sí. perquè a mi no m'hi veuràs. Sí, així és. Molt bé, Vicenç. Doncs jo crec que fins aquí l'entrevista. No sé quan hem fet, déu-n'hi-do. No sé si vols fer alguna última reflexió, jo crec que hem cobert bastant tot. Sí, hem tancat força. De manera com molt lineal, però anàvem com omplint tot. Sí. I no sé, quedem amb això, bueno, que no et quedi el coquillo de gaire res, si pots. No, ara sento més que el que em queda és més lineal que el que he fet de tantes curves. Hi ha molts inputs. Tu no saps la vida, de cop i volta un dia et trobes... Sí, realment. Vull dir, no m'esperava la trucada de l'Smoke, que jo em pensava que estaria 3 anys tranquil·lament on estava i ara de cop no. I no sé, com al final coses així poden... No ho saps mai. Bueno, ja anirem veient, Vicenç, que... Bueno, anava a dir que et vagi molt bé, perquè tu i jo seguirem xerrant, no? Però ja... tornaré a entrevistar d'aquí uns anys, aviam com ha anat. I és una opció que plantejo, de reentrevistar la gent passats no sé quants anys. Per exemple, a l'Aicati, si ara l'entrevisto no serà igual que la primera entrevista que li vaig fer, o sí, no se sap, però això canvia com molt ràpid. I fins aquí aquest Camins de la Vida. Ens veiem en el pròxim episodi.